He de parar el tornado sigui com sigui. Pararé el tornado amb Energy Ball. Té! Impressionant. Has parat el tornado, però que no se't pugi al cap. Tinc moltes altres coses que mostrar-te. Ah, sí? Vinga, ensenya. Deixa amagar-te, lluita de veritat. Genial, ara ja podem lluitar de veritat. Ara veuràs els meus verdaders poders. No penso alçar-me ni un rastre de tu. Soc molt poderós, no podràs fer-me res. Telequinesis. Merda, no comptava amb la telequinesis. Explota. Ja no val la pena seguir aquí. Adéu. Espera! No et facis el fort. Estàs tan debilitat que no podies fer-me res. No val la pena seguir. Tinc prou forces per derrotar-te. Merda, en Bob té raó. Encara em costi admetre-ho. Estic molt debilitat i tinc moltes fatigues. Però ho he d'intentar. Aquest combat ja ha perdut la gràcia. T'he deixat un regalet. Adéu. Que ràpid. Tinc que seguir-lo. Ja observant-me, per on? Si us ha agradat aquest capítol, no oblideu subscriure-us. És una cosa molt important per saber quan pugem nou vídeo.